per què vau decidir des del geriàtric Maria Gay participar en el programa del Voluntariat per la Llengua? Molt bé, ens va atreure l'idea, sobretot per, primer perquè ens vau venir a veure i això doncs, ens va ajudar a poder conèixer el projecte, ens va engrescar i llavors aquí doncs, tenim diferents cultures i tenim diferents persones d'altres països i una de les llengües que utilitzàvem més era el castellà. I aquí doncs, ens va doncs, pensar que el projecte ens podria ajudar amb això. Uh-huh. Quants anys fa, més o menys, que hi participeu? Doncs la veritat, deuen ser uns 4 anys, una cosa així, potser 5 ja, que estem en el projecte. L'experiència? Com positiva, la valores? Positiva. La gent li costa, això sí, uh-huh. és un tema complex i no sempre, doncs, a vegades, doncs, hi pensen. Però les parelles, un cop estan formades i doncs, en el moment que es veuen les dues parelles, doncs, intenten uh-huh. utilitzar el català en la seva conversa. Pots explicar una miqueta com s'organitzen les parelles? Perquè, uh-huh. clar, el programa normal és que es troben una hora a la setmana uh-huh. i parlen en català, però aquí clar. Crec que ho feu una miqueta diferent. Aquí ho fem una mica diferent. El sentit no és buscar un dia i una hora per poder fer converses, sinó durant l'estada de treball, doncs quan les dues parelles doncs, es troben o quan tenen algun tipus de reunió, després sí que en allà doncs, s'han de fer l'esforç per poder parlar en català. Llavors ja no és buscar tant un moment determinat, sinó que és el dia a dia uh-huh. i durant l'estada a l'hora de treball aquí amb nosaltres. Perfecte. Recomanaries l'experiència a altres empreses? Sí, i tant, per descomptat. És un projecte engrescador que la gent li ajuda i sobretot a doncs, la persona que no utilitza habitualment el català, per descomptat.